Molt bona tarda. Moltes gràcies per tornar a participar en aquest taller. Recordeu que és un taller que organitza l'Ajuntament de Castelldefels gràcies a l'Oficina Local de l'Habitatge. En aquest taller parlarem d'energia solar fotovoltaica en règim d'autoconsum. En principi, volem explicar una mica com funciona, quines són les potencialitats, quins són els costos, quines ajudes hi ha, quines bonificacions de l'IBI, i esperem que sigui atractiu aquest taller. Quedarà gravat en aquest canal de YouTube. Si voleu, per estar una mica al tanto, o si us feu subscriptors d'aquest canal, que és un canal d'eficiència energètica de l'Ajuntament del Prat, ai, perdó, l'Ajuntament de Castelldefels, justament podreu rebre notificacions d'altres vídeos que pengem sobre aquesta temàtica. Vinga, comencem. El primer és entendre per què hem de posar energia solar fotovoltaica, que moltes vegades no entenem. El que hem de saber i hem de tenir clar que no parem d'incrementar el nostre consum energètic, tot ve de fora i sobretot fòssil. El consum global mundial està principalment generat a través d'energies fòssils. Fòssils que s'esgoten, com el petroli, el carbó, el gas, o energies molt complicades, molt contaminants, com la nuclear. Per què hem de posar energia solar a casa? Bueno, una, perquè tenim una problemàtica molt concreta. Estem en emergència climàtica. I aquesta emergència no la pararem si no reduïm la nostra demanda energètica. Fixeu-vos que una de les millors maneres és l'eficiència, que és reduir demanda, i la segona, autoproduir la nostra pròpia energia. Amb aquests objectius de reducció d'emissions pel 2030 i reducció del 100% pel 2040, no l'aconseguirem si no estalviem molta energia i no autoproduïm tota la que puguem. Bé, clar, quin és el potencial solar? Moltes vegades diem, i ens diuen, escolta, que és que amb el sol, i ara fa poquet, un polític ens ha dit, mira, mira, és que de nit no fa sol. Moment, moment, ja ho sabem, però és que tecnologia s'està 24 hores 365 dies. Totes les tecnologies tenen fluctuacions. Nosaltres hem d'intentar consumir en el moment que estem produint i anem a veure, per així dir-ho, el potencial que té de producció en el nostre país. I hi ha altres maneres d'acumular energia, utilitzar energia, el principal consum en hores que estiguem produint, que aquest és un canvi que ens toca fer-ho, eh? També ho explicaré una mica més endavant. Perquè ens entenguem, en el nostre país, a Catalunya, hi ha un estudi que es diu Catalunya Solar. Us animo a que el busqueu. Que ens diu que amb el sol podríem produir 2,89 vegades l'energia que consumim en tota Catalunya. El problema és que no ho fem. En el país del sol no aprofitem el sol. Vale? Molt intel·ligent no és això, eh? Fixeu-vos, per exemple, el potencial solar que tenim en el nostre país per zones, fixeu-vos, perquè aquí contemplem la quantitat de teulades possibles, vale? I la quantitat de radiació solar que té el nostre país, que com veieu està ben repartit. Evidentment, només utilitzant les teulades i terrasses de Catalunya podríem produir el 50% de l'electricitat. Vol dir que s'ha de seguir produint. I aquí hem d'entrar amb l'eòlica, hem d'entrar amb la part de mini hidràulica que tenim i amb la part d'altres energies que produeixin justament tota la demanda d'energia que tinguem. Per això és molt important estalviar. No em canso mai de dir-ho. A part de produir, hem d'estalviar tot el que puguem, sigui amb una bona gestió, o sigui, estalviant perquè l'estem generant amb el sol. Però principalment amb una bona gestió, reduir la demanda. Molt bé. Fixeu-vos. Podem plantejar vivendes unifamiliars o podem plantejar blocs de pisos, blocs de vivendes plurifamiliars. Alguna d'aquestes és la vostra, dels que esteu aquí. Quants de vosaltres està plantejant posar plaques solars a la teulada? M'ho podeu dir al xat, sisplau? Vinga, que l'anirem mirant. Moltes vegades no sabem què és el que tenim i què és el que necessitem en el nostre vivenda, en el nostre teulada. Clar, no sabem què és el que hi ha allà dalt, no? Jo sempre explico que el primer que hem d'entendre és que tenim unes plaques solars, tenim, que és la productora, o sigui, l'element que produeix electricitat,
aprofitant l'energia del sol, la llum del sol, no la calor, eh? La calor no serveix. La calor serveix per escalfar aigua calenta, però les plaques de solar tèrmica, les que produeixen aigua, no són amigues de l'electricitat, sempre són plaques diferents. Les d'energia solar tèrmica, que serien aquesta, diríem que les d'energia solar fotovoltaica, vull dir, són les que aprofiten la llum del sol, per això se'n diu fotovoltaica, aprofiten el fotó de la llum del sol, els fotons del sol. ¿Vale? Després tenim un equip que és el convertidor, inversor, convertidor, que és el que agafa la corrent contínua que produeixen les plaques solars i ens les tradueix, ens les converteix a corrent alterna, que és el que necessitem a casa nostra. Aviam si algú de vosaltres sap a quin voltatge tenim casa nostra. Vinga, ho poseu en el xat, sisplau. Després ha d'haver un quadre de proteccions, que sempre hi ha algun fusible, algun automàtic, per poder parar o separar la instal·lació de casa nostra. Després tenim els cablejats, que són des de la placa solar a convertidor, passant per aquest quadre de connexions, i des d'aquest quadre de connexions anant cap a la nostra vivenda. I fixeu-vos, l'últim que podríem posar, si és necessari perquè la inclinació de la teulada no és correcta, hauríem de posar un suport, ¿vale? Un suport d'alumini perquè augmenti, pugi una mica la inclinació perquè sigui més, més profitosa la instal·lació. D'acord? Fins ara s'entén bé? Anem a veure-ho amb un altre plànol. Panells solars fotovoltaics, inversor, ¿vale? I podria anar bateria o directament passant, aquí diu comptador, però això seria el nostre quadre elèctric, i aniria directament a subministre. El tema de la bateria és un tema controvertit. Jo no recomano massa posar bateries. Es poden posar, sí, però una mica més endavant, si teniu interès en les bateries, feu preguntes en el chat que us les contestarem a final. ¿Vale? Bé, dit això, si tinc sobrant, aniria a companyia, i si no tinc sobrant, que estic consumint en el mateix moment que estic produint, aniria al consum. ¿Vale? Avantatges de l'autoconsum fotovoltaic. Bueno, pues en té moltes. ¿Vale? Reduir emissions respecte d'un sistema de producció elèctrica que sigui de gas, de carbó, i això és el que hem de fer per apaivagar el canvi climàtic. ¿Vale? Disminuir consum de combustibles fòssils vol dir no comprar a l'exterior, menys despesa exterior, perquè això és els diners que hem de pagar que van a parar una benzinera, aquesta benzinera està comprant directament a fora, perquè tot el que entra de combustible fòssil al nostre país, tot és d'importació, hem d'importar aquest combustible. No tenim en el nostre país, vol dir que vol dir deute exterior. ¿Vale? Evidentment, estalvi econòmic, perquè és un estalvi directe, perquè deixo de comprar altres energies que entren a casa. Gestionar la nostra pròpia energia vol dir entendre millor el nostre consum, els nostres perfils de consum, el nostre consum diari, horari, setmanal, mensual, anual. ¿Vale? Contribuir a la creació d'un model nou de generació vol dir, ja tots tenim, som prosumidors, és a dir, que ja som actius. No només espero que la companyia em serveixi energia i espero, a més, que sigui econòmica. Doncs pues no, això no l'aconseguirem mai si no autoproduïm el nostre equip d'energia. I alhora, incentivem activitat econòmica. Creem llocs de treball per produir l'electricitat a la nostra teulada, perquè ara els llocs de treball estan concentrats en una o dues empreses de les grans. El que fem és democratitzar, a més, la feina. ¿Vale? Bé, evidentment, l'autoconsum accelera el que se'n diu transició energètica, que és reducció d'emissions, independència, reducció de factura, democratitzar energia, reducció de pèrdues d'energia. Produir a la teulada és hipereficient. El tenim a molts pocs metres del propi consum. Si us plau, poseu, si teniu dubtes, ¿vale? Poseu, si us plau, al xat, perquè en el xat al final us anirem contestant, d'acord? Molt bé. Vinga, anem a veure les variables per optimitzar la nostra instal·lació. Perquè moltes vegades, vinga, va, pues plaques, vinga, un moment. Quina és la inclinació? Quina és l'orientació? Anem a veure-la. El primer que hem de tindre clar és que, depèn de l'orientació, anirà millor o pitjor. Si jo visc a un país equatorial, a Equador o a Egipte, un país molt a prop de l'Equador, ¿vale?
a quina inclinació posaré les plaques solars? Pregunta que us faig. Però i si visc a Noruega, serà la mateixa inclinació? Clar, el nostre país viu amb una inclinació respecte, vale, a, al sol. I ara us vaig fer una pregunta. És el sol que dona voltes al planeta? O és el planeta que dona voltes al voltant del sol? Aquesta és una pregunta de nivell, ja, eh? Fixeu-vos. Nosaltres ens estem movent, el nostre planeta gira sobre nosaltres mateixos i va donant voltes al sol, vale? 365 voltes cada any. 365 voltes sobre nosaltres mateixos. Estem en l'hemisferi nord. I a més estem a una alçada molt concreta. Estem a una latitud molt concreta. Aviam si algú sap a quina latitud estem. Va, en l'època dels GPS, anem a veure a quina latitud estem. Aviam si algú sap, si us plau, poseu-lo al xat. Vale? Vinga, fixeu-vos que, evidentment, com que estem a l'hemisferi nord, les plaques han de mirar cap al sud. Si visquéssim a l'hemisferi sud, les plaques haurien de mirar cap al nord. I la inclinació, 35 graus, perquè aquesta és la millor per produir tot l'any. A l'hivern no tindrem tanta producció, però és que el sol també el tenim més baixet. I a l'estiu, que és quan més alçada tenim solar, més perpendicularitat amb la placa. Si fos una instal·lació autònoma, completament autònoma, amb bateries, la inclinació no seria la mateixa, perquè hauríem de cobrir el pitjor moment de l'any, que seria l'hivern. ¿Vale? Fins aquí, eh? La millor orientació aquí en el nostre país és sud i la millor inclinació 35 graus. Aviam si m'heu posat ja la latitud. Va, vinga, quina latitud vivim? Fixeu-vos, orientacions i inclinacions podem variar-les. De fet, molts països les fan cap a més o menys tot arreu. Aquí ens hem acostumat a posar-les cap al sud, perquè siguin el més eficients possibles. Però podem posar-les amb inclinacions i orientacions diferents. Eh? Fixeu-vos, aquesta seria l'òptima al nostre país. Aquest punt groc que veieu aquí seria orientació sud perfecta, evidentment, hemisferi nord, a l'hemisferi nord és la millor. I la inclinació, fixeu-vos que amb aquest puntet ens està dient entre 40 i 30, bé, 30 i poc d'inclinació. Tot aquest franja groc intens, o sigui, vol dir que si em moc 10 graus cap a un lloc, 10 graus cap a l'altre, pràcticament no noto pèrdua, veieu aquí els colors, pèrdua de radiació. Però si m'estic movent a partir d'un, per exemple, 30-40% i una inclinació, doncs, per exemple, només del 20%, aquest color taronja ja m'estarà perdent, doncs, mira, un 5, un 10%. Si em començo a moure més, cada vegada que me'n vaig d'aquí, perdo molta radiació. Evidentment, l'òptim és surt i 35, però a vegades no es pot, perquè la vivenda doncs, no té exactament, no passa res. Tenim, és una mica flexible, només s'ha de conèixer. A vegades el que es fa és, quan està molt, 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 molt desorientat, s'amplia una miqueta la instal·lació solar perquè pugui cobrir millor justament la demanda. O sigui, l'oferta, vull dir, la producció. ¿Vale? S'entén això? Qualsevol dubte, si us plau, m'envieu al xat. Al final de la presentació contestem les preguntes. Eh? Molt bé. Una altra cosa a tenir en compte. Vigilem les ombres. Cada ombra fa que la instal·lació funcioni pitjor. Una ombra sobre una placa solar és greu, fins i tot que l'ombra sigui només un 5%, que sigui un raconet, perquè les cèl·lules estan connectades en sèrie. La majoria estan connectades en sèrie. A vegades hi ha dos packs de cèl·lules, però estan en sèrie, vol dir que quan hi ha una ombra sobre una sola cèl·lula, la producció cau en picat. Tinguem molta cura. No importa si a primeríssima hora del matí, a les 8 del matí, tinc un ombre. No, no importa, perquè el sol està molt baix. Lo important és tenir tota la franja del 3 hores abans, 3 hores després, del migdia solar, ¿vale? Ben net, sense cap ombra. ¿Vale? Vinga, veieu? Aquestes són ombres que nosaltres anem trobant pel món i anem fent fotos dient això és el que no s'ha de fer. Justament és el que no s'ha de fer. Dissenyar bé la instal·lació també compta a l'hora de que funcioni bé i produeixi el que ha de produir. Molt bé. Superfície necessària per cada quilowatt pic. Quilowatt pic, eh? No parlem d'energia, parlem de quilowatt, de potència instal·lada. Vale?
Quan és tota seguida, que la inclinació ens ho permet, entre 5 i 8 metres ja tenim un quilowatt pic. Però quan va amb ombres, vol dir que hem de fer espai entre una i l'altra, necessitem ocupar pràcticament el doble. Vol dir que, en funció de com tingueu la teulada, ens hi cabrà més o menys. Vale? Molt bé. Anem a veure ara ja una mica els aspectes energètics i econòmics, de la instal·lació solar. Lo primer, entendre què és l'autoconsum, que moltes vegades molta gent no té idea què és això. Per què ho dic? Perquè el que està aprovat amb el nou decret, el que podem fer és autoconsum amb compensació a xarxa. Compensació a xarxa. No venda a xarxa, No es ven res. Mai ho podem dir. Sempre dic compensació, que és el que diu la norma. Què vol dir això? El primer, entendre moments del dia que podem tenir producció solar que és igual al consum de la casa, vale? En moments del dia, no anual, No. Cada hora, si jo estic produint un quilowatt hora i estic consumint un quilowatt hora, el caso, el lligo, vale? I llavors ni es compra ni s'injecta. I en el meu comptador marcarà zero. Zero, Ho estic veient ja fa temps. Zero. Tota producció acaba sent zero. Anem a veure què passa quan en el moment que estic consumint la producció solar és menor que el consum de la casa. Vale? Què vol dir? Que una part es produeix amb les plaques solars, però jo estic consumint. Vol dir que agafo prioritari la solar i compro a companyia el que toqui, el que m'hagi passat. Imagineu-vos que estic produint un quilowatt hora i jo estic consumint un i mig, vale? Un ja el tinc cobert, però aquest mig és el que em comptarà al comptador, em quedarà fixat, i compraré amb un preu que aquí hem posat entre 17 i 30 cèntims. O depèn del nostre rebut. Vol dir que si tinc una companyia que m'està oferint a l'hora solar més cara 40 cèntims o 22, doncs pagarem això. Vale? Només ho dic que és variable perquè depèn de cada rebut que tinguem. La setmana passada vam fer un sobre rebuts i preus elèctrics. Les hores més cares són quan puc produir amb sol. Aviam si ho lliguem. Vinga, va. Hora cara, puc produir. I comprar zero, pràcticament, a companyia. I després, quan la producció solar és superior al consum de la casa. Vol dir que estic produint un quilowatt hora, però jo estic només consumint mig. Vol dir que l'altre mig quilowatt de tota la producció va parar, s'injecta a la companyia. És un excedent, es diu, vale? O sigui, va parar i aquí la companyia ens ho compensa. No ens ho paga. Ens ho compensa amb aquests preus. És un preu variable. Per què? Hi ha companyies que posen un preu fixe. Bueno, també. I es mouen entre 5, 6, 7 cèntims, depèn de la companyia. Hi ha molts preus. El preu pool, la mitjana està proper al 4. 4 cèntims tot l'any. Ara és un moment molt car, com que l'energia està molt cara, el pool, bueno, jo estic veient pools, preu de compensació a 15 cèntims, 18 cèntims, 12 cèntims. Però això són uns dies, no us fixeu en això. És millor anual. Durant tot l'any, el vertido, si tinc molts dies de l'any a l'estiu que hi ha molt de sol, el vertido a xarxa em compensaran amb 2 cèntims. I a l'hivern, ara me'l compensaran amb 14. La mitjana posarà en 5, 6, 7, vale? En funció de lo que jo injecti a xarxa. Però la compensació va amb el rebut elèctric. Mai em compensarà més que el que em costi el rebut. Vale? La part d'energia, la potència no compta. Vale? Alguna companyia ha dit, jo faré també la potència. Que cadascú, però en principi, si jo pagava 50 euros d'energia, per molt d'excedent que tingui, com a molt, 50. Mai serà negatiu per mi. Per vosaltres o per nosaltres. Mai me'n ficaran diners al... No. El que fan és compensen. No oblideu, aquest quilowatt que em compensen a 5 cèntims va parar el veí. No es perd, Que va parar el veí i el veí, que no sabeu a quin preu li cobraran. Mireu que us ho poso fàcil. Sí, al preu que estigui comprant, potser a 30. Vol dir que el que ens han aprovat és molt beneficiós per a la companyia també. Que s'obri no és un problema, no és greu, però que no s'obri molt. Ara, si diu, no, tinc els diners, m'agrada, tinc una teulada guapa, vull que s'obri i no m'importa la compensació, pues adelante, poseu totes les plaques que vulgueu. El quilowatt hora injectat a xarxa expulsa un quilowatt hora brut.
Ara, qui farà el negoci serà la companyia, que ens ho compensa 5 cèntims i li cobrarà el veí a 25 o 30. Que ho sapiguem, vale? És una mica per posar en context el funcionament. A mi personalment, jo el que vaig, en la meva instal·lació, ja sobrant. Cap problema. I al final de mes ni miro el que em compensen, perquè són eurillos. 2, 3, 5 eurets. No, val la pena ni mirar-ho. Jo encantadíssim de que s'obri. Vale? Bé. Desarrollo normativo de l'autoconsum, que és el que ens han aprovat. I tenim diverses possibilitats. La primera, que és la que mira tothom, és jo me lo guiso, jo me lo como. Que és productor, el propi autoconsum, a casa meva, que va parar directament al meu consum. I s'injecta el sobrant a través del comptador i a la xarxa de distribució. Vivendes unifamiliars. Després tenim el que serien productors col·lectius, el compartido. Després us ensenyaré una altra imatge. El compartido, que és, surt a fora i abans de que vagi a xarxa, surt pel comptador normalment comunitari o un nou que s'hagi de posar, si és que és el cas, per exemple, en una escola que són 100 quilowatts, a lo millor, en una escola, estic parlant ja d'una cosa gran, Vol dir que s'ha de posar un comptador nou. Quan és un bloc de pisos, doncs podria anar amb el mateix dels veïns. Queda claríssim la compensació, queda separada en la factura, ho diu, quan ha vertido, vale? I aquí és on s'ha de decidir cada veí el que té. Us poso un exemple. M'ho invento, 4 quilowatts en la teulada i 1 quilowatt per 4 veïns. Distribució de saber que a cada veí se li compensarà amb el 25% de la producció. Punto. Ja està. I cada vegada que estigui produint, el 25% per cada un. I tornem a l'explicació que he fet abans. O sigui, d'aquest 25%, aquest 1 quilowatt l'estàs consumint, compro zero. Que consumeixo més, haig de comprar. Que consumeixo menys, vertir de red. I m'ho compensen exactament igual que si fos un individual. I després tenim el col·lectiu gran, el pròximo a red. Vol dir fora de casa nostra. Vol dir en una nau industrial. Vol dir en un lloc públic. Vol dir en el mercat municipal. Vol dir allà on ens hi posem d'acord els veïns. I l'Ajuntament cedeixi una teulada o no, ens hem de posar d'acord. Els veïns hem de, per així dir-ho, promocionar que puguin ser col·lectives. Per què col·lectives? Lo primer, el que marca la norma és pròximos a través de red. 500 metres. No pot ser en un edifici que estigui a més de 500, ni a la ciutat del costat. Ha de ser proper. Segon, mismo CT, ¿vale? Centre transformador. O sigui, ha d'estar dintre d'una anella. A vegades a 400 metres tampoc pot ser. Això ho marca distribució. I el tercer marca la misma referència catastral. Amb això no ha d'haver massa problema. Però si tenim referències per barris, a vegades pot ser difícil que entrin totes en el mateix. I aquí podem produir sol, vent, en principi sol, solar, i va parar amb un comptador tota xarxa. Això sí que va a distribució. L'energia no va parar a casa meva directament, no hi ha un cable que em porti. El que fa és distribució, agafa aquella energia, sincronitza el comptador d'injecció a red i m'ho invento, 100 quilowatts per 100 veïns. Pues, companyia distribució, no la comercialitzadora. Mireu el primer vídeo que allà ho explico. El vídeo del rebut elèctric. Quan veu que estan entrant, m'ho invento, 100 quilowatts, com que té que ha de convertir i ha de repartir un 1% per cada ciutadà, que és un quilowatt pic per cada ciutadà, va repartint sobre, és un reparto administratiu, vale? Et vendrà a tu l'energia, però com que te l'ha de compensar amb la instal·lació solar, no et cobrarà res en aquella hora, en l'hora que estigui produint. Les altres hores s'ha de comprar. I el que fa companyia és aquesta energia que nosaltres li hem injectat la vendrà als altres veïns del voltant o a l'edifici on està produint-se. Vale? S'entén això? Dubtes al xat, que les contestarem al final. Vale? Bé, instal·lació individual, una mica més grandota perquè es vegi una mica millor. Vale? Va directe a consum, passant pel comptador si hi ha sobrant, directe a distribuïdora. Vale? Col·lectiva, doncs el mateix, productor, generació, va aquí a parar i després tindrem, doncs, en un bloc de pisos de 10 veïns, pot haver que només ho facin 4. Pues sí, pot ser, claro. Si els altres 4 no volen, mentre es donen el permís, no es poden negar, perquè és com una antena, és un equipament de la instal·lació. Evidentment, no podem ocupar més que el coeficient que ens toqui per veí.
No podem ocupar tota la teulada, sinó el que ens toqui. ¿Vale? Bé, anem a fer una mica més ja... Vinga, anem entrant ja en matèria. Va. Producció energètica d'una instal·lació. Vinga. L'energia produïda per cada quilowatt pic instal·lat serà entre 1.300 a 1.500 quilowatts hora a l'any. Depèn de molts factors, inclinacions, orientacions... I, evidentment, això és aquí, Castelldefels, no és ni a Berlín ni a Sevilla. Eh? Que a vegades, a Sevilla, què penseu? Que hi haurà més producció o menys? Poseu-lo al xat. A Sevilla, més o menys? I a Berlín, més o menys? Per cada quilowatt pic, i ja veureu com entendrem millor, fixeu-vos, feu aquesta reflexió, veureu que entendrem millor la instal·lació solar. Potència necessària d'una casa mitjana, entre 1,5 i 2,5. I menys, fins i tot. O més, en funció del nostre consum. Depèn de lo que nosaltres demanem. Producció aproximada per una instal·lació d'entre 1,5 i 2,5, doncs 2.200, 3.750 kWh. Tothom ja està mirant el rebut elèctric aviam quan consumeix. Bé, aquesta és una manera de mirar-ho. Però, jo puc produir en la teulada tota l'energia que consumeixo? Anual? Sí. Però tota la puc cavalcar, vol dir compensar? No. Clar, perquè tinc consums de nit, tinc consums de dies que no fa sol, tinc consums de dies que plou, amb la qual hauré de comprar, sempre compraré, sempre hi haurà injecció a xarxa. ¿Vale? Sí, s'entén això? Vinga. Per això és molt important, abans de fer cap instal·lació solar i quantes plaques necessito, aneu aquí, quin és el meu perfil de consum? Això ho podeu treure a e-distribució. Aneu, entreu a e-distribució i mireu el perfil diari de casa vostra. E-distribució, en el primer vídeo que està penjat en el canal sobre rebut elèctric, ho explico. Mirem, mireu, fixeu-vos. Aquest usuari té un consum nocturn de veu 202 kilowatts hora. 200, 200, 200, 200, 200, 150 fins i tot. I aquí comença a pujar. A les 8 del matí, com tothom entre setmana, brut, puja a 0,6. Torna a baixar perquè marxen a escola o a treballar o el que sigui. Se'm queda 0,35, 0,40, veieu? Aquí, torna, i es manté, aquí torna a pujar una miqueta, les dues, 3, 4 de la tarda, baixa suaument i torna a pujar a les 8 de la tarda, 9. Ja no hi ha sol. Vol dir que aquest perfil només aprofitarà la banda solar, que serà aquesta, entre 10 i 5 de la tarda. Aquesta és la principal banda anual. A l'estiu és una mica més, de 8 del matí a 8 de la tarda, i a l'hivern una mica menys, de 10 o 11 al matí a 2 o 3 de la tarda. Clar, la franja d'hivern són menys hores, ¿vale? I cap de setmana, mireu com varia. Ja fixeu-vos, 10 del matí s'aixequen més tard, tothom ho fem, aixecant-se més tard, i el perfil ha variat. Sense aquesta lectura de perfil no poseu plaques solars. Per què? Perquè anirà tota la red. Clar, no, necessito 5 quilowatts. Bueno, un moment, si no mirem la curva, el que farà serà consumir, autoconsumir poquet i tota xarxa. Ja us he explicat els preus, eh? Bé, anem a veure una altra cosa. Altra, ¿vale? Que seria avaluar un altre tipus de perfil. Veieu, aquest perfil al migdia, a primera hora de la tarda, té un perfil més alt. Ep, aquí ja s'aprofita una mica més, però totes les hores té un consum que s'apropa a 1 quilowatt. L'anterior no arribava a l'un ni per assomo. ¿Vale? Jo estic tot el dia mirant això, tots els dies, mirant corbes, mirant les corbes de consum, que són les que em guien per projectar una instal·lació solar. I animo als instal·ladors, mireu les corbes, feu propostes amb les corbes de l'usuari, amb les corbes del client, perquè així, i clients, usuaris, demaneu instal·lacions, demaneu projectes que es vegi la corba de casa vostra. L'heu d'oferir la corba, vol dir entre la distribució i que la dada sigui compartida. Perquè si no està ben calculada, la instal·lació segurament no sortirà massa bé. ¿Vale? I fixeu-vos, què ens passa quan la instal·lació no està ben pensada? Doncs pues mireu, que aquí tenim una curva, fixeu-vos que el consum blau marí és aquest, el consum de la casa, ¿vale? El consum de la casa. I la producció és aquesta, la producció solar, que es mou a l'estiu i a l'hivern, veieu que és més curteta a l'hivern? A l'hivern, en aquesta vivenda hi ha més consums. Vol dir, fixeu-vos el que us poso aquí. Hem d'ajustar demanda a producció. Ara, el problema de la red és que la red, la producció, s'adapta a la demanda. I nosaltres hem d'adaptar la demanda a la producció. No sé si ho enteneu. Mentre no ho fem així,
funcionarem malament. Tenim preus tan cars perquè no adaptem demanda a producció. Vol dir, mentre la producció vulgui ajustar-se a la demanda està boja, hi ha unes hores que tothom demana perquè no té ni idea de com funciona el sistema elèctric. I clar, en aquelles hores és molt difícil aconseguir energia. Hem de cremar combustibles fòssils, cars, difícils... Vol dir que clar, el sistema n'aprofita, que també està manipulat, el sistema, el sistema elèctric, manipula el preu i puja i s'aprofita de que aquella hora, com que tothom demana, pues vais a ver qué precio pongo. Clar, si apaivaguem aquesta corba de demanda, el que fem és justament demandar menys i el preu global baixa a tothom. I si jo adapto el meu consum a la meva producció, el que estic fent és optimitzar al màxim la meva instal·lació. I llavors, en vez de que sigui hora cara, se'n converteix en l'hora més barata del dia. En vez de pagar 25 o 30 cèntims, com ara, per l'hora més cara, pagaré zero. Ho enteneu? S'entén això? Dubtes? Al chat, vale? Vinga. Dades d'una instal·lació. La producció aproximada podria estar al voltant de 3.000 kWh a l'any. Estalvi d'emissions. Cada any, mitja tona de CO2. Ep, d'un-hi-do, eh? Un preu aproximat. No és un pressupost, això. Hi ha algú que pot trobar una instal·lació de 2 kW per 4.000 euros, jo l'he vist, o per 6.500 o 7.000 euros, també l'he vist. És un preu mitjà de mercat. En funció de la teulada, si s'han de fer arreglos, si es trenquen teules, si és un 6è sense ascensor, si jo visc al baixos... M'enteneu? El preu és un aproximat. No us fixeu en aquest preu, sinó más o menos va por aquí. Però això què? Sóc rentable? Anem a veure. L'estalvi econòmic amb autoconsum del 100% serien 500 euros. Però no fem mai autoconsum del 100%. Fem autoconsums, ho podeu veure aquí, veieu? Pues del 30%, 40%... Hem de pujar. Quan més autoconsum fem, millor. Per això hem de variar la nostra demanda. ¿Vale? Què passa? Aquestes dades del 100% són només per fer un joc de números. Depèn de vosaltres, cada instal·lació és diferent i cada instal·lació té un aprofitament d'autoconsum diferent. Al veí li pot sortir més rentable que a nosaltres si no ho fem bé. ¿Vale? S'entén això? Bé, i anem a veure, ¿vale? Si això té aquest cost, anem a veure les ajudes. Les ajudes actuals, la més directa és la que posa i caen a través d'ajudes Next Generation. ¿Vale? Després les poso una mica més. Pel sector residencial, ¿vale? Hi ha aquesta. ¿Vale? Ui, que ha sortit, no sé per què se m'ha posat aquí. No hauria d'estar aquí, disculpeu. Això hauria d'estar una mica més a baix. Ha d'estar aquí. 600 euros, se m'ha mogut, disculpeu. És aquesta. Instal·lacions fotovoltaiques menors de 10 kW pic, que és pel sector residencial. Vivendes petites. Vivendes com les vostres. No comerços, no indústria. ¿Vale? Vol dir que no fem jo us ho diré, no fem la instal·lació, si la fem en una indústria, és una altra ajuda, ¿vale? O sigui, 10 kW, per sota 10 kW pic, té aquesta ajuda, 600 euros cada kW pic instal·lat. Ara veurem què vol dir, ¿vale? Preu aproximat, 5.000, 6.500, estalvi econòmic amb autoconsum del 30%, entre 250 i 400. Estalvi econòmic amb autoconsum del 50% entre 325 o 350. Per què aquesta variabilitat? Perquè depèn de l'hora. Si les hores són barates, si les hores són les mitges, o sigui, vol dir que en funció de quan, si jo el faig molt bé, doncs és variable el que estalviaré. ¿Vale? Bonificacions fiscals de l'Ajuntament de Castelldefels. L'altra bonificació. 50% de descompte de l'IBI durant 5 anys. Jo he fet aquí i he posat que el límit és el 100% del cost, eh? Haureu de presentar quant us ha costat l'instal·lació, perquè si teniu un IBI molt gran, com a molt serà el cost total de l'instal·lació, que d'un-hi-do, eh? Que és un límit supergran. Ja us ho dic jo, que treballo amb molts ajuntaments, d'un-hi-do el 100% del cost de l'instal·lació, eh? Si teniu un IBI gran, teniu un marge molt gran. I un IBI mitjanet de 600 euros d'un bloc de pisos, la bonificació al cap de 5 anys seria 1.500 euros. 5 anys a la meitat d'aquest IBI. 300 euros d'IBI, que és la meitat. La bonificació 5 anys, 1.500. Vol dir que, si m'ho miro,
aquest ajuda directa de l'ICAEN, el fons Next Generation, tindríem 1.500 de l'IBI, 1.200 de l'ICAEN, ja tenim 2.700 euros, vol dir que la meitat pràcticament és a cost de l'administració, eh? Que d'un-i-do, això no ho havíem tingut mai, vale? Però l'altra va a l'estalvi. Vol dir que en poquets anys jo puc estalviar, vale? Si ho faig bé, quan més puja l'autoconsum, més estalviaré cada any. O sigui, més ràpidament amortitzaré la inversió. S'entén això? Sí? Vinga. Amb la qual cosa, sempre recomanem el mateix. Les famílies que instal·lem plaques solars fotovoltaiques hem de ser consumidors actius. Vale? Aprofitar discriminacions horàries, vol dir les hores, no estigueu amb rebuts de que sempre es paga igual. Això va contra l'estalvi, això va contra l'autoconsum. Programar aparells potents a hores de màxima producció, però vigileu, tots alhora no, eh? Un altre, efecte cremallera. Cada estona anem posant un darrere l'altre per aprofitar just quan estem produint, vale? Les rentadores, les coses grans. La tele no cal programar-la, la tele és petita. Carregar el mòbil, sí, doncs bueno, quan està produint sol, però això són consums de 5 watts, 7 watts, 10 watts, això és molt petit. Lo important és lo gran, la calor, les resistències elèctriques. I una altra cosa que sempre aviso, si poseu plaques solars i seguiu mantenint el gas a casa, no en treureu gaire rendiment, eh? O sigui, posar plaques solars per cobrir una nevera triple plus i bombetes de LED no és molt eficient, això. Si ja tenim eficiència a casa. El que hem d'atacar és la calefacció, el que hem d'atacar és l'aigua calenta, hem d'atacar la cuina. Si ataquem tots els usos tèrmics, que és on està la xitxa, on està el consum, vol dir que us animo a que tingueu bombes de calor, a que electrifiqueu tots els consums, perquè llavors el que farem serà treure combustible fòssil, gas, gasoil, bueno, o sigui, combustible contaminant, costós i que cada vegada serà més car, i electrificar tot amb alta eficiència, el que estem fent és aprofitar molt més la instal·lació solar. I llavors sí que surt a compte posar moltes plaques solars per cobrir tot el que pugui en hores de sol, tot el que pugui, cuinar, escalfar i aparells elèctrics. Tot elèctric, que és cap on hem d'anar. Mentre mantingueu el gas, la gent que vol posar plaques solars i no treure el gas no té molt sentit. Feu-lo, eh? Però m'enteneu, el gros d'una casa no és justament el consum elèctric, ¿vale? I l'últim que arribarà serà el cotxe elèctric. Quan tinguem un cotxe elèctric, doncs també podrem carregar-ho. Serà un altre aparell gros que podrem posar en el moment que estiguem produint amb el sol, ¿vale? Vinga. Comparatives, perquè a vegades molta gent, com que no fem números, què passa? Si jo a casa meva és eficient o és ineficient, depenent del meu consum anual, mireu que necessitaré de potència d'instal·lació solar. Clar, molt més metres, molt més cost, i evidentment cada quilowatt instal·lat pic solar és més econòmic si poso 4. Però un moment, per què haig d'invertir més? Posar més plaques solars per cobrir la ineficiència? No. Gens raonable. Això, primer val la pena ser i tenir una casa eficient, que és el que ens fa, per així dir-ho, tenir una instal·lació més òptima. I si això l'augmento perquè fico la calor de la casa, vol dir la calefacció, l'aigua calenta i la cocció, llavors sí que és rentable posar 4 kW pic, perquè tindré moltes més hores que podré autoproduir la meva pròpia energia. Compraré a companyia zero aquelles hores. ¿Vale? Dubtes i preguntes, si us plau, al chat. Vinga, tràmits. Molta gent es pregunta quants tràmits han de fer. Bueno, els principals. Hi ha algun més, però els principals. Individual en vivenda unifamiliar, permís d'obres, sempre, comunicació prèvia. Com que no és una obra major, doncs un assabentat d'obres, sempre s'ha de fer. Si voleu l'ajuda de l'IBI, s'ha de tenir la comunicació prèvia. Butlletí de recomanació, el BRIE, el boletín, vale, que tothom coneix. Es diu BRIE com el formatge. I legalitzar la instal·lació davant de Generalitat. Això ho fa la companyia, la instal·ladora. Amb un document que es diu RAC, Registre d'Autoconsum de Catalunya, vale? I l'altre, el RITSIC, Registre d'Instal·lacions Tècniques de Seguretat Industrial de Catalunya. Són dos documents semblant al boletín. Són com tres papers, que són a vegades d'una o dues fulles, ¿vale? Que ens fa l'instal·lador. Això sempre ho ha de fer l'instal·lador. No ho pot fer un altre, evidentment. Ha de ser
Per això les empreses han de ser, per així dir-ho, certificades, han de ser empreses que siguin capaces de fer això. ¿Vale? I després, si és individual o col·lectiva en habitatge plurifamiliar, en aquest cas col·lectiva, tots els documents anteriors més el permís de comunitat. Val la pena tenir-lo. Feu-lo per les bones, amb el vostre coeficient. ¿Vale? I per la compensació d'excedents, què s'ha de fer? Un sol tràmit. Enviar la comercialitzadora, la que tingueu, el BRIE, el RITGIC i el RAC, els tres documents tècnics, ¿vale? I demanar a distribució la compensació d'excedents. Això es fa amb la comercialitzadora. Ella tramita aquesta documentació i estigueu amb la companyia que estigueu, rebreu la compensació, que ara comença a haver gent que diu no, si no estàs con tal o no estàs con qual, que no, tothom té dret a rebre compensació, sigui la companyia que sigui. S'entén això també? I això facilita, de no cal canviar, no cal anar amb aquests que em venen les plaques i que em canvien de companyia perquè m'han dit, no, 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 no. Qualsevol companyia comercialitzadora, l'únic que farà serà el que li digui distribució. I si distribució us està compensant un quilowatt o mil al mes, és el que farà, us ho compensaran el rebut. Ells cobraran el que li diguin. S'entén això? Algun dubte? Al xat. Bé, vinga, beneficis. Anem una mica accelerant, ja portem 44 minuts més o menys de funcionament. Està bé? Esteu cansats? Us està agradant el que us estic explicant? Poseu-lo també en el xat. Si no us agrada, m'ho dieu. Vinga, emissions. Evidentment, fixeu-vos la solar fotovoltaica. Té unes emissions de CO2 baixíssimes. Fixeu-vos crema gas o dièsel a casa, ¿vale? Per la calefacció o pel vehicle. Les emissions, per això tenim aquest problema, perquè tenim un excés de consum d'energia que va associat a un emissions de CO2 i d'altres contaminants per culpa d'aquest combustible brut que ens han venut, que eren molt guais, molt bons, molt econòmics, però que al final, al fi i al cap, s'ha demostrat que el canvi climàtic l'hem creat nosaltres, els que consumim molta energia. Vinga, retorn energètic, fixeu-vos. Si hi ha algun país que té hores solars, mireu, fixeu-vos, el retorn energètic d'una simple placa solar, no de tot el sistema, però d'una simple placa solar, si vivim aquí, mireu quin retorn té. L'energia que hem gastat en produir aquesta placa és l'energia que generarem en 1,2 anys. Vol dir que té un retorn energètic boníssim. Que hi ha gent que diu, ui, que es gasta més energia en produir-los que en el que produiran tota la seva vida. I això és una data, a més, que la coneixem de la Unió Europea, vull dir que ens la dona un referent important, no ens l'hem tret de la màniga. Eh? Vinga, superfície necessària a Catalunya. Bé, pues, si us ho mireu, amb una superfície relativament petita, fixeu-vos, amb eòlica, 7.155 megawatts, aquesta és la superfície ocupada de tota Catalunya. Vale? Amb solar thermal, vale? Amb plaques solars les grans, les de cilindre parabòlic i de més, que aquestes són, tecnològicament, no té res a veure amb fotovoltaica. Eh? Aquestes, 600 megawatts, ocuparíem això. Amb fotovoltaic, totes les teulades ocupen així, eh? O sigui, no ocupem el territori per produir amb sol. Vale? Només la ciutat de Barcelona mira el territori que ocupa, la ciutat de tota de tota Catalunya. Vale? Vull dir que no ens preocupem pel territori que ocupem. Tenim prou i hem de seguir invertint en produir la nostra pròpia energia. Ui, què és Castelldefels això? No em sona, eh? Què us agradaria que hi fos, Castelldefels així? Si us agrada i si veieu que és interessant, feu-lo pels vostres fills, feu-lo pels vostres nets, val la pena. Això ho tindrem, però depèn dels ciutadans. L'administració no posarà plaques a la teulada, mai ho farà. És que no ho pot fer. Com tampoc posa calderes de gas. Vull dir que a vegades que ho posi l'Ajuntament, no, que ho posi la Generalitat. Això és ciutadà. Cadascú ha de mirar-se, mirar el seu consum i projectar tota l'energia que pugui i estalviar, evidentment, també tot el que pugui. Vinga, aquestes són altres. Per exemple, aquesta que veieu aquí és perquè a Castelldefels venim a moltes escoles. Ja hi ha alguna escola amb instal·lacions solars i fem tallers amb nens d'energia solar. Fixeu-vos, això és una altra escola amb teulades, veieu? Això són centres educatius,
Pues a mi m'agradaria veure Castelldefels i totes les ciutats de Catalunya que el centre educatiu sigui el lloc on tots els nens, des de que entren cada dia fins que surten, veuen plaques solars, entenen que s'està produint amb el sol la seva pròpia energia i fer consumidors actius i, per així dir-ho, conscients del potencial que té el sol. Vale? Vinga. Moltes vegades també ens diuen, uf, és que això, ocupar, i llavors el que necessitem és plantar. No, són compatibles. Al costat d'una planta solar pot haver no només ovelles o animals, pot haver plantes. Al costat d'una central nuclear segur que no ens agradarà gaire, que hi hagin ovelles que després es menjarem el seu formatge. Massa bon rotllo no ens dona. Vol dir que són compatibles amb la vida, vale? O a Castelldefels o a un altre lloc, en una zona industrial, per què no tenir la nostra pròpia fàbrica? Perquè estem depenent massa de fora, eh? Clar, produir la nostra pròpia placa solar, aunque sigui una mica més careta, val la pena, genera postos de treball i ens produïm la nostra pròpia energia en el país. Això és invertir en I+D, invertir en futur de país, produir la nostra energia. És que va molt més enllà de posar quatre plaques solars a teulada. Bé, i l'últim és la mobilitat. Fixeu-vos, punts de càrrega, això ja comença a existir, això és un ajuntament, en aquest cas de Rubí, a Castelldefels espero que aviat. Fixeu-vos, punts de càrrega en els cotxes elèctrics estiguin alimentats una part amb una instal·lació solar. I el futur passa per aquí, mireu, veieu aquesta teulada? Pues comencen allà a haver models de cotxes que porten integrats plaques solars. Això no vol dir que el cotxe funcioni completament autònom, eh? No, no. Però una part de l'energia s'està produint tot el dia al sol, perquè els cotxes estan al sol tot el dia. Doncs imagineu-vos, està tot per fer. ¿Vale? Bueno, fins aquí. Us ha agradat? No us ha agradat? M'agradaria que em diguéssiu si ha valgut la pena estar 50 minuts amb aquest taller, si us han tret uns quants dubtes, si en teniu més dubtes, si us plau al xat, perquè ara ens farem una trucada amb el Ramon, ¿vale? I us acabarem de contestar tots els dubtes que tingueu. Recollirem els dubtes que han sorgit més els que puguin sortir ara. ¿Vale? Si no us ha agradat, també ho poseu. Escolta, massa rotllo, no hem enterat de res, perquè això ens ajuda a entendre millor i a millorar aquestes sessions. ¿Vale? Poseu si us ha agradat el format, si us ha agradat la inscripció, perquè tot això ens ajuda a projectar millors activitats. Bé, jo ara vaig a fer, dono per concluïda l'activitat, però no marxeu, perquè encara seguim, Estarem com 15 o 20 minuts més contestant preguntes.